jo m'assec aquí, eh? I ara aviat, eh? Arribarà una noia molt maca, que no vull dir no, eh? I us farà la presentació, i jo penso molestar al mínim, només punxar. DJ Altaveu. I crec que ens ha de satisfer molt i donar molt d'orgull com a festival que posa en valor les veus femenines, té molta presència de les bandes emergents i també recull les propostes fetes a Catalunya. Avui toca celebrar. Toca celebrar el talent i toca celebrar la bona feina feta pels nostres músics al llarg de la temporada passada. I això sempre és emocionant i això sempre és necessari. Ja per ser un festival super femení i feminista, l'any que ve hi poseu una noia, el juraria la bomba. Merci, disculpeu primer els companys del grup, que en plena gira de presentació, la ruta a la carretera sempre és complicada i els valencians encara més se convierten la ruta del bacalao. Tots per mi, tots per mi. Nosaltres no estem acostumats a guanyar res. Som un grup petitó. Volíem agrair al jurat, perquè ens fa molta gràcia. Penseu que nosaltres som el típic grup que durant molts anys intentàvem adulterar els concursos, allò, buscant com enganyar el concurs de l'Enderrock o de l'Avantguàrdia, utilitzant gent per trucar, i no ho vam aconseguir mai. Per tant, això dona molt valor al concurs, perquè ara un jurat doncs, ens dona el premi. Per tant, moltes gràcies. És un festival amb gran part de la programació diurna, amb gran part de la programació oberta a tothom, no és només de música, és també de circ, de teatre, i al final tot articulat al voltant d'un espai que es diu l'Espai Consciència, que és la idea aquesta de trobar-nos per compartir idees i per compartir al final la certesa que hem de canviar el món i que això ho hem de fer tot molt millor, i pensem que està funcionant d'una manera brutal. Gràcies també a l'Altaveu, perquè fa uns quants anys, quan nosaltres començàvem, ens va obrir les portes dels vostres escenaris i vam poder fer aquí un dels nostres primers concerts. Recordo que fa molts anys vaig vindre de molt lluny, del sud de l'Ebre, amb el cotxe a portar una maqueta al festival per veure si aconseguia un bolo. O sigui, em fa especial il·lusió que avui... No vam trobar el bolo, però... I molt especialment estar agraïda que aquest reconeixement vingui d'un festival que va començar fa 29 anys donant un suport molt decidit a la música d'autor, a la cançó d'autor. Després s'ha ampliat amb els altres sectors, però era un festival molt adreçat a la música d'autor i la Maria Mar això és una cosa que també té molt en compte i que agraeix. M'ha interessat el Keaton, m'ha interessat els blues de la de Smith, m'ha interessat el Parker, m'ha interessat l'Ellington, m'ha interessat Scarlatti, m'ha interessat Bach, que és el que cada dia em dona una lliçó d'humilitat, cada dia, tots els dies, i prenc aquest premi com per ser el meu últim disc, que es diu Maverick, perquè fujo molt de les etiquetes. El mestís perfecte era Mozart, perquè viatjàvem per Itàlia, va agafar la manera de cantar del Padre Martini, va anar gràcies al Joan Christian Bach, un dels fills del Bach va alleugerar l'estil, però tot això ho va fer d'una manera tan natural que va destil·lar com un ectoplasma, va crear un estil que a la primera nota, o al primer compàs, dius això és Mozart, això és Stravinsky, això és Bob Dylan, sense etiquetes. I per això el meu disc es diu Maverick, l'últim, super recient aparició, que vol dir és una res, un cap de bestiar sense marcar. El Tete deia no hi ha músiques dolentes i bones, només hi ha músics bons i músics dolents. Per Duchamp, un artista és qui diu que és artista, però per Picasso, un artista era, en contra dels artesans, que són els que fan el que saben fer, un artista és el que fa el que no sap fer. I en aquest sentit, jo aquesta frase a mi m'ha confortat i m'ha aliviat molt, perquè jo dec ser un artista perquè jo faig el que no sé fer. No he après mai a tocar la guitarra, no he après mai a cantar, no he après mai a fer lletres bones, a fer melodies encertades, o sigui, he anat fent el que he pogut i més o menys he donat el pego i he tingut la sort de que el públic ha tragat.
Jo sospito, igual que Groucho Marx, no? Que li van donar un premi, un Òscar al final de la seva carrera, i va dir, sí, sí, que cabrons, et doneu aquest premi perquè us penseu que morirà l'any que ve. No, jo crec que és important mirar per la finestra. Jo ho dic en un sentit literal, mirar per la finestra, perquè jo em poso a casa, m'assec i miro per la finestra. Però es pot entendre també en un sentit metafòric, que és mirar per la finestra mental, no? És a dir, obrir les portes aquestes de la percepció, famoses, i deixar que la llum i els paisatges, els sons, els colors, la gent, tot el que hagi d'entrar, que conforma aquest món, t'entri per la finestra. I llavors es va entrant, tu vas recollint, i en un moment que tens les butxaques plenes de gent, tens un test amb plantes a l'altra butxaca, en fi, tens coses a sobre el cap, tens aquí a l'aixella no sé què, aquí dels pantalons et creix no sé... I llavors et trobes que tot allò ho has de desembussar. I llavors comences a preparar les cançons per gravar-les. I amb aquest disc m'ho he mirat molt acuradament, més que mai. Vol parlar d'aquells que, romàntics, decadents, visionaris, somiadors, que d'alguna manera a la seva vida sempre estan buscant allò que no trobaran. Però potser ja arriba un moment en què, després de tant temps, trobar-ho o no, potser ja no és tan important. Estem parlant d'un festival absolutament consolidat. La música està viva a Sant Boi, i Sant Boi viu la música. I a l'Altaveu, el Festival Altaveu, és una de les peces més importants d'aquesta vitalitat. De fet, la música jo crec que és un dels motors més importants del dinamisme i de la vitalitat de la nostra ciutat, d'aquest dinamisme social i cultural que ens identifica, doncs, i ens projecta més enllà de les nostres fronteres. En moments molt difícils, de crisi econòmica, de patiment pressupostari, Sant Boi, aquest ajuntament, aquesta ciutat, han mantingut una aposta clara per, aquesta, doncs, per aquest compromís amb les polítiques públiques promotores i consolidadores de la cultura i, en aquest cas, de la música, i, per tant, ha mantingut, quan hi ha hagut, desgraciadament, molts festivals que han desaparegut arreu, hem mantingut aquest compromís i això també ens fa sentir orgullosos. Tenim molts i molts i moltes artistes locals dels que són meravellosos, són referents, a més són compromesos i sobretot són molt treballadors i molt treballadores. I es mereixen, i així ho fem, doncs tenir el seu espai, es mereixen estar presents, ser visibles al festival, que és un festival de Sant Boi, però de Sant Boi al món. I hem de ser també un aparador d'aquest talent, perquè aquesta és una de les voluntats i un dels compromisos d'aquest festival públic. Un aplaudiment a tots els...